L'objectiu del curs anual és que els alumnes estiguin segurs amb tot el que compren i amb tot el que cuinen, que vagin a un supermercat i coneguin tots els productes, que no tinguin dubtes i que quan ho traslladin a casa i obrin la nevera, tot el que hi hagi siguin opcions saludables, que facin les combinacions que facin siguin saludables. I després que no necessitin seguir receptes al peu de la lletra. Al principi sí, però que després ja tens prou coneixements i prou idees com per poder menjar saludable, fer-te coses ràpides o fer-te coses lentes, però que tinguis criteri, que no necessitis avui faré aquesta recepta i avui menjaré bé, perquè és algo especial i encara et requereix molta atenció. Però quan ja ho tens molt interioritzat, que això porta temps i porta pràctica, és molt fàcil, llavors no t'estressa i és fàcil si venen convidats, si tens els nens, si no tens temps, perquè també aprens a tenir com un fons de nevera de coses que et permeten cuinar ràpid i que et permeten menjar quan arribes a casa i tens gana, tens opcions per fer una combinació ràpida i menjar bé. L'objectiu és aquest, que estigui molt interioritzat, que no et generi cap mena d'estrès menjar saludable.